L'aldea ha celebrat la seva tradicional rua de carnaval, omplint de diversió i disfresses tot el municipi. El poble ha preparat un dia de festa en què la música, els colors i la creativitat han inundat els carrers. La rua ha començat amb la concentració de disfresses, carrosses i comparses a la plaça del Doctor Maimó, on els participants han començat a desfilar fins a arribar a la plaça 1 d'octubre. Allà, la desfilada ha culminat amb les coreografies de les diferents comparses i l'entrega dels premis. Irene Negre, regidora de Ciutadania de l'Aldea, ha fet una valoració molt positiva. Aquest any és el primer any que organitzo el Carnaval seguint en la línia i en el treball del regidor Josep Franc, que era qui ho estava fent fins ara. I la veritat és que és un dels actes que obrin l'any de festivitat al nostre municipi, perquè és el primer acte de diversió i de xalera on la gent s'ho passa bé. I és un goig veure que la gent continua participant, que s'hi continua apuntant i que ja veieu, al darrere meu hi ha moltes comparses i moltes carrosses que han vingut a passar-s'ho bé al Carnaval de l'Aldea. Aquest any els premis han ascendit a un total de 3.250 euros i s'han distribuït en diverses categories, com la disfressa més innovadora, la més divertida o el premi a la millor disfressa infantil. A més, s'han incorporat innovacions, com els vals bescanviables als comerços de l'Aldea, uns vals que s'han regalat a les carrosses i comparses només pel fet de participar. Per tant, han sigut un incentiu per a la participació, alhora que una iniciativa per fomentar el comerç local.